Altafulla fa balanç positiu del primer trimestre d'activitat a la renovada La Violeta, que compta des del setembre amb una programació estable que ha rebut 2.250 espectadors. En total, 11 espectacles que consoliden la sala com a un dels... Altafulla fa balanç positiu del primer trimestre d'activitat a la renovada La Violeta, que compta des del setembre amb una programació estable que ha rebut 2.250 espectadors. En total, 11 espectacles que consoliden la sala com a un dels grans referents culturals del Baix Gaià. L'any nou preveu noves cites que aniran des del cinema a l'humor i amb la presència de noms com els de Xavi Daura o Pepe Colubi, entre molts altres.